i de cop retornen. Els records que pensaves que havien mort, els que et cremen per dins i els que et van canviar la vida. Revius la seva primera paraula i la màgia, però també els teus fantasmes. No has oblidat res, ni ho has deixat enrere. Ara tornen a estar amb tu. I t'adones que un acord, un silenci, un moviment et fan sentir-ho tot com el primer cop. Hi ha instants que mai moren, perquè la música sempre ens el retorna. Viu cada moment de la nova temporada de l'Auditori amb l'emoció dels millors concerts. Abona-t'hi i troba't amb la música. Tercer moviment, mort o retorn.